Gràcies, presidenta, diputades, diputats, persones que ens acompanyeu i les que seguiu aquest debat mitjançant el canal Parlament i a totes les persones que ho fan possible. Consellera, primer de tot, abans de començar, faig un missatge de suport a les persones represaliades contra la persecució del dret a la protesta, ara amb la criminalització del tsunami democràtic i aquesta reivindicació d'aquest dret a la protesta que no ha d'estar represaliat. Consellera, a l'Informacat de 2023 que publica la Plataforma per la Llengua hi ha una dada molt rellevant, hi ha 50 informacions importants, però n'hi ha una de molt rellevant que em serveix per posar èmfasi en l'objectiu principal que té aquesta interpel·lació, que és una dada sobre el català als concerts musicals. Malgrat que ja es va denunciar la poca presència de música en català als festivals de música més subvencionats per la Generalitat de Catalunya, l'any 2018, amb una campanya que deia "Les xifres canten", passen els anys i res canvia. I el 2022 s'ha continuat amb la mateixa pràctica. L'Institut de les Empreses Culturals, l'ISEC, va finançar entre un 10% i un 30% el pressupost dels festivals i no va aprofitar aquesta condició, aquesta posició, per establir requisits que garantissin una presència majoritària de la música en català. I aquí la culpa no és de l'Estat, ens ho fem entre nosaltres mateixos. Això només és un exemple de la poca perspectiva en matèria lingüística que té el govern en conjunt, ja que els criteris lingüístics no depenen només de la Secretaria General de Política Lingüística, sinó que s'han de tenir com una perspectiva amb tot, de forma transversal, i la contractació dels ajuntaments, el sector cultural, a tots aquells espais que depenguin directament de la Generalitat, contractació i atorgament de subvencions, són un dels aspectes principals. De fet, nosaltres vam també presentar una proposta de resolució sobre això que va ser aprovada al debat de política general. S'ha de tenir en compte que el procés de substitució lingüística, com tots els processos neoliberals, avança sol si no se'l deté, d'una forma decidida i clara. Cal actuar amb consciència per aturar-lo. I nosaltres considerem, consellera, que s'estan perdent moltes oportunitats de normalització de la llengua per deixadesa i inacció. Aquesta és la nostra valoració. Es mostra molta voluntat, hi ha coses que s'estan començant a fer, però s'executa poc. Si no generem necessitat, si no generem el context on es manifesti la necessitat legal i social de fer servir la llengua, sigui al restaurant, al comerç, als serveis públics, a les activitats d'oci, si no prioritzem la defensa dels drets lingüístics en totes i cadascuna de les polítiques públiques d'aquest govern, no ens en sortirem. I a aquestes alçades, haver d'estar batallant a cada acció ciutadana, com ho fa, des de demanar la carta d'un restaurant en català i tantes altres coses, sincerament, és molt esgotador. Nosaltres fa més de 2 anys, aquest grup parlamentari vam fer una interpel·lació sobre les polítiques lingüístiques i la majoria dels acords que vam prendre en aprovar la moció subsegüent continuen pendents d'executar. Alguns estan a mig fer, com el Pacte Nacional per la Llengua Catalana, però d'altres no s'han ni tan sols iniciat, almenys per la informació que nosaltres, pel coneixement que en tenim. Sé que a la seva conselleria no els agrada fer servir l'expressió d'emergència lingüística. És un debat que hem tingut i la raó que se'ns dona és que transmet un imaginari negatiu i que de cara a la normalització lingüística el que necessitem són missatges d'encoratjament. I és cert que les polítiques que toca fer no han de transmetre alarma i han de ser positives per aplicar solucions perquè és veritat, el pessimisme immobilitza. D'acord. Però que les campanyes es facin en un to positiu no priva que des del govern de la Generalitat es tingui plena consciència de la gravetat de la situació i s'acceleri la protecció que el govern català ha desatès des de fa anys i anys, això ve de molt de temps de desatenció,
Quan no s'ha reaccionat, no han reaccionat amb eficàcia els indicadors alarmants respecte a com la nostra estimada i maltractada llengua entrava en zona de perill. Diu el prestigiós lingüista australià Gerald Roach que les llengües no es moren, a les llengües se les assassina. Perquè la minorització i mort d'una llengua no és una fatalitat natural inevitable, sinó que és una conseqüència d'una conjuminació de factors vinculats al sistema polític i econòmic, a les dinàmiques de poder, i davant la pressió del mercat i dels sistemes polítics opressius sobre les llengües minoritzades, tenim la capacitat de generar mecanismes de protecció per evitar aquest assassinat de la llengua. I aquí, i aquest és l'objectiu de la nostra interpel·lació, considerem que aquesta capacitat de generar mecanismes la tenim com a govern, però no els estem aprofitant prou. Existeix un gran consens sociològic internacional sobre el paper depredador que juguen els imperialismes lingüístics i sobre com cal actuar pel fer contrapoder a aquestes dinàmiques. Ho remarca molt bé la Maria Sabater Dalmau, que és secretària de la Societat Catalana de Sociolingüística, el llibre El català, llengua efervescent, que per cert va coordinar l'enyorada Carme Junyent. I ens deia, no? La Maria Sabater Dalmau ens deia: ens cal desemmascarar les accions de governança neoliberal i reflexionar entorn l'exclusió lingüística imposada des de dalt, ja que la societat catalana està en mans dels ens de governança neoliberal de l'estat espanyol, que segueix els dictats del mercat global i desplega accions de governança lingüística des dels binomis político-econòmics condicionant els nostres drets. Políticament ho estem patint arreu dels països catalans, ara de forma molt clara amb l'entrada de Vox a les institucions, a la mà del Partit Popular. De fet, l'extrema dreta ha entrat a matar contra la llengua catalana, tant a les Balears com al País Valencià com a la Franja, i aquesta forma dràstica d'atacar la llengua se suma a la que fa anys que perpetra el sistema judicial contra el català a l'escola aquí al Principat. I ja sap quina és la nostra opinió al respecte de que el govern no ho ha sabut aturar. De fet, ja hem tingut altres espais en què hem parlat d'aquesta reivindicació, aquesta voluntat de derogar la llei que va impulsar el govern i tirar endavant la que vam proposar nosaltres. Vostès reiteradament hi han estat en contra, però pensem que hi ha molts elements, com l'aval que fa l'ELEN, aquest organisme internacional que fa aquest aval de la immersió, i tots els estudis comparats dels resultats dels diferents sistemes educatius en els que hi ha diferents formes, tant al País Valencià com a les Balears com a Euskal Herria, de com es tracta la llengua. Tenim dades, estic parlant tant de l'informe pericial com de l'article que va publicar la revista de Llengua Dret de la pròpia Escola d'Administració Pública, la reprodueix, de Valí Flors Mas i Ivonne Manterola, que demostren com el sistema que millor censura i que més democràticament permet que hi hagi igualtat de drets en l'ús de la llengua és el de la immersió, el de la llengua catalana com a única vehicular. Però bé, aquest és només un dels temes en la que tenim contradicció. Nosaltres definim 3 nivells d'atac molt definits, 2 per activa i 1 per passiva. Els 2 per activa són els dels partits polítics d'ultradreta que ataquen directament la llengua i el de l'acció judicial de l'Estat, que és contrària a la llengua, i l'altre, que és per omissió, és el dels partits polítics, institucions i governs que es deixen endur per la inèrcia neoliberal i no fan res per salvar aquesta llengua atacada. Tots 3 nivells contribueixen a l'avenç del procés de substitució lingüística i sap greu, consellera, però nosaltres considerem, i tenim dades per dir, que el govern està encara en aquest 3è nivell, de tabió letal. Per cert que la majoria de punts de la moció que no s'han tirat endavant són els que confrontaven les lleis amb l'Estat. Tenim una ofensiva multilateral, se m'està acabant el temps i no puc dir que sí, que vostès han fet coses com avenços en l'audiovisual, en el projecte AINA, que sé que em contestarà que el pla, l'Acord Nacional per la Llengua està en marxa, però no n'hi ha prou.
ja han fet coses bé, però no n'hi ha prou i en tot cas continuarem després de la seva resposta. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Consellera, certament, ja ho he dit abans i som conscients de que aquesta feina que està fent en aquests moments la seva conselleria ha de revertir la deixadesa d'anys i anys i que la situació, per no actuar quan calia, ha arribat a un punt que encara no és de no retorn, com molt bé ens recordava precisament la Maria Carme Junyent en aquest llibre que abans he citat. Diu una cosa que diu i per si no n'hi hagués prou, som els primers dels últims i els últims dels primers. O dit d'una altra manera, de totes les llengües amenaçades, el català és la que té més possibilitats de sobreviure. En l'àmbit europeu, el català és la llengua no estatal que més ha resistit. Potser el fet de ser tan a prop del precipici, sense haver-hi arribat a caure, és el que permet tantes interpretacions d'unes dades que en qualsevol altre cas serien, si més no, alarmants, per no dir demolidores. Estem esperant les dades que sortiran ara, el 2023, de l'enquesta d'usos que tenim les del 2018, es fan cada 5 anys. Tots sabem, perquè hem tingut ja avenços de dades d'Ivalua, dades del sistema educatiu, hem anat tenint indicadors que seran dades que seran alarmants. I és per això que nosaltres el que estem demanant és que d'alguna manera, més enllà de tot el que ja s'està fent, hi hagi aquesta celeritat que requereix l'emergència, perquè urgència és urgència i perquè en moltes de les polítiques del propi govern encara s'està contribuint a generar bombolles que fan que la gent no necessiti aprendre i usar la llengua catalana. Els hospitals, els jutjats, els espais d'oci, els ajuntaments, els supermercats. L'atenció en català desapareix i això es constata. Ja tenim aquestes constatacions de que els usos baixen. Parlem, per exemple, d'activitats extraescolars. Trobar activitats extraescolars dinamitzades plenament en català és pràcticament impossible a l'àrea metropolitana de Barcelona o de Tarragona. I bé, podria continuar. Mirin, hi ha una... Perdó. La seva tesi sobre empoderament lingüístic de Girallengües a Fidelingües, de l'antropòleg David Berga, analitza l'assertivitat lingüística que porta al fenomen poc comú de no abandonar la llengua minoritzada en el moment en què interactua amb els parlants de la llengua dominant. És un treball molt interessant que els recomano perquè del que està parlant és, ell ho fa, aquest estudi a nivell individual de les persones concretes, com poden reconèixer i exercir els seus propis drets de forma ferma, bo i respectant els drets dels altres en l'ús de la llengua minoritzada, independentment de la tria lingüística de l'interlocutor. Al govern li manca aquesta assertivitat, aquest empoderament necessari per defensar-se exercint els drets propis, sabent perfectament que no s'està conculcant drets a ningú, per molt que cert partidisme polític intoxiqui fent-ho creure. I estic d'acord amb el que deia vostè, en aquest combat contra aquest relat mentider, de que quina és la llengua perseguida és la castellana. Aquí, i en aquesta defensa de la llengua catalana, de l'occità d'Aran, de la llengua de signes catalana, hem fet feina conjunta a la Comissió de Cultura. Nosaltres hem contribuït també amb moltes propostes que no sempre s'han aprovat. Li volia recordar abans, quan vostè em deia de la llengua occitana i la llengua de signes catalana, que precisament a les esmenes de la llei de pressupostos nosaltres havíem fet esmenes importants que no van ser aprovades en aquest ple i que nosaltres aquest compromís el continuem tenint. Però m'ha parlat del Pacte Nacional per la Llengua, per exemple, i aquí vostè ara m'ho explicarà, però nosaltres sabem, perquè en el procés en què està ara els grups polítics del Parlament ja hem tingut coneixement d'aquest esborrany, i és que han fet falta més de 2 anys per fer tota aquesta feina, per aconseguir aquest consens, però el pacte es quedarà amb objectius, encara no contindrà accions. Per tant,
és una molt bona feina, però l'emergència que tenim en aquest moment requereix d'acció immediata molt més enllà de la que vostès han desplegat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula